Els Reis Mags d'Orient ja estan acabant d'ultimar els detalls per arribar a totes les llars el pròxim divendres. Com bé tots sabem, s'ajuden dels patges reials que tenen repartits per tot el món per poder arribar a totes les cases i que cap nen ni nena es quedi sense regal. A les cartes hi ha tota mena de peticions, tot i que els jocs que van triomfar durant la pandèmia, com els jocs de taula, continuen sent els més demandats. Almenys el que és a botiga, el que és el joc de taula, el joc educatiu, des de, pues, els escape rooms, dels escape rooms, els jocs d'estratègia, els puzzles, tant d'infant fins al d'adult. Com a gènere és aquest. I després hi ha el joguet estrella de catàleg, doncs, que més o menys es va repetint. O sigui, novetat, hi ha hagut la Nancy Aitana, el Wheezy, i la resta són coses que ja l'any passat es van acabar, que aquest any s'han tornat a acabar. Tot i que les vendes d'última hora dels més despistats mai deixaran de ser-hi, el cert és que des del pont de la Constitució, les botigues de joguines del territori han tingut una gran demanda, i tot i que encara queden un parell de dies de compres nadalenques, s'espera que les xifres siguin molt bones. A més, tot i que enguany la inflació ha tingut un pes important en molts sectors, no ha estat el cas en el sector de la joguina, on de fet hi ha productes que han vist reduït el seu preu. Clar, suposo que va per sectors. El del joguet, la inflació va ser molt bèstia el 2021, molt. I més aviat els preus han baixat, no de tots, però d'una part important, sí. Llavors, la inflació amb el joguet s'arrastra una mica de llavors, però per aquest any en especial, no. Però ja sabem que els Reis Mags d'Orient no els afecta això de la inflació. Costi el que costi, ells faran tot el que estigui a les seves mans per complir els desitjos dels més petits de la casa. És per això que a poques hores de la seva arribada, les botigues de joguines treuen fum per poder complir amb totes les peticions de nens i adults.